Campionato de l'Espanyol. És la número 187. 0187. 0480. Samarreta de l'Espanyol. I per acabar, això va ràpid, la samarreta, aquí se'n va doncs agraciat amb la pilota de l'Espanyol, i signada pels seus jugadors. Treu la bulleta al celular i també flamant gent de la taula assessora de l'esport de la família Sant Josep Maldonado. El número és el 306 03